Molt bona tarda, són les 7 i comencem el torn de tarda d'avui, divendres 12 de gener, últim torn de tarda de la setmana. Des de l'Anoia som a Calaf, al casal de Calaf, perquè el que volem fer avui és conèixer un projecte adreçat a persones grans. Es tracta dels quaderns Fer-se gran, quin regal. I a les mans tinc el primer d'aquests quaderns, Família, Poble i Ofici. És un projecte creat per la Montse Clavé, ella és de Ribelles, tot i que ja fa uns anys que viu aquí a Calaf. I Sergi Vives, molt bona tarda. De seguida, la Montse ens explicarà què hi podem trobar en aquest quadern i com surt aquesta idea. Per tant, tothom molt pendent perquè us donem una proposta per si el nostre públic doncs, el vol posar en pràctica a casa seva. Doncs molt bona tarda, Laia. De seguida coneixem tots els detalls d'aquest projecte i en uns moments tornem a la noia. Fins ara. Benvinguts un dia més al torn de tarda, al programa en què repassem tota l'actualitat de la Catalunya central i amb el nou any ja sabeu que ara ho fem amb quatre connexions en directe. Avui, precisament, connectarem, com heu vist, amb Calaf, també amb Vic, amb Berga i amb Manresa per parlar, entre d'altres, sobre una de les etapes de la Volta Ciclista de Catalunya, que tindrà lloc al Berguedà. En concret, començarà a Berga i acabarà a Queralt. També parlarem sobre béisbol, coneixerem com es fomenta aquesta activitat des de Vic i des de Manresa. Parlarem també sobre futbol. D'aquí una estona en directe pel torn de tarda serem al camp de futbol del Centre d'Esports Manresa, un club esportiu que des de finals de la temporada passada té un nou equip de futbol femení. Són les mares de les jugadores de l'equip femení del Centre d'Esports Manresa que mentre unes entrenen, doncs les altres també han decidit fer-ho. De seguida estarem amb elles per veure com els hi va l'entrenament. Comencem l'últim torn de tarda de la setmana des de l'Alta Anoia, concretament des de Calaf. Allà hi viu l'autora de la col·lecció de quaderns Fer-se gran, quin regal. I al casal de Calaf, precisament amb l'autora d'aquest projecte, hi tenim la Laia Cererols, que la saludem de nou. Bona tarda. Laia, explica'ns d'on neix aquesta idea de crear aquest projecte. Bona tarda de nou, Sergi. Doncs la idea d'aquest quadern que t'ensenyava tot just fa uns moments neix de l'experiència personal de la Montse, que avui ens acompanya. Bona tarda. Hola, bona tarda. En quina situació et vas trobar a nivell laboral, Montse, que et donés la idea de crear aquesta col·lecció? Doncs mira, jo quan vaig començar a treballar en el món laboral, això fa 10 anys, doncs vaig començar a treballar amb la gent gran. Vaig estar treballant en residències de gent gran, fent atencions a domicili i també fent tallers per la memòria. I, de fet, per treballar la memòria hi ha una mà de recursos, no?, al mercat, però no trobava un recurs que m'aconseguís motivar alguns dels usuaris que jo atenia en aquell moment. És a dir, jo en aquell moment feia servir el que trobava a les llibreries, que eren jocs encreuats, jocs matemàtics, passapalabres, jocs de lletres, i tenia alguns dels usuaris que no aconseguia motivar-los. És a dir, que quan els hi ficava algun d'aquests recurs, doncs em deien que no els hi agradava o que no els acaba de motivar prou. I, per tant, el que has decidit és crear el teu propi material que els farà recordar experiències pròpies, perquè, de fet, aquest quadern que tens a les mans és el primer i té aquest títol, Família, Poble i Ofici. En què es basa aquest quadern, Montse? Doncs aquest quadern es basa en treballar la memòria mitjançant un contingut molt proper i familiar a la persona. En aquest quadern, la gent gran troba activitats que els fan pensar en la família, en l'ofici i el poble on han viscut tota la vida i en el que viuen ara. És a dir, que són tres temes molt propers a ells. I són unes pàgines molt visuals i que conviden molt a entrar-hi. Montse, anem a veure com s'estructuren aquestes pàgines. Doncs sí, la veritat és que el disseny el vaig voler fer una mica a la meva manera. Jo sóc educadora d'educació especial en una escola i vaig agafar algunes idees de l'educació especial per dissenyar les pàgines d'aquest quadern, amb l'ajuda d'Editorial Fonoll. Per tant, veiem que els colors són importants, ens marquen en quina secció estem, i veiem un element aquí a la part superior també que es va repetint, el rellotge i el dia de la setmana. Per què és important que ens situem? Sí, doncs mira, vaig dir que a totes les pàgines volia que hi hagués un rellotge, però que no hi hagués les agulles d'aquest rellotge.
i també que hi hagués un quadrat on la gent gran hagués de pensar en el dia de la setmana que estem, el dia del mes, el mes i l'any. Són dos elements que vaig voler que estiguessin a totes les pàgines perquè penso que és important situar-nos a l'hora que estem i ubicar-nos una mica, no?, en el dia, el mes i l'any al que vivim. Per tant, aquest és un exercici important quan comencem a treballar la memòria. Els usuaris que tenen aquest quadern a les seves mans poden anar practicant, però també és un recull de vida, al final, aquest quadern, Montse. Sí, jo sempre que faig presentacions dic que l'objectiu més gran d'aquests quaderns és treballar la memòria amb les persones grans, però amb aquesta col·lecció, a part de treballar la memòria, el que farem mitjançant aquest primer quadern i els que vindran és anar creant una història de vida, la història de vida de la persona que fa aquest quadern, ja que les activitats ens fan parlar de la nostra vida i de les nostres coses, en aquest cas de família, poble i ofici. Per tant, també pot ser una bona oportunitat treballar-ho amb la família i amb l'entorn. Sí, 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 la veritat és que és molt, molt maco poder treballar aquest quadern amb un avi, amb un tiet, amb una persona gran de la nostra família, fins i tot. No és tan important el saber escriure, no?, per fer aquest quadern, sinó el saber parlar. Podem tenir persones que potser no són àgils a l'hora d'escriure o tenen petites dificultats, però si tenen un fill, un net, o una mare a la vora i la mare aquesta els va fent les preguntes del quadern, ells poden respondre i la persona que li està demanant les preguntes doncs pot anar escrivint les respostes en aquest quadern i seguirà sent el quadern de la persona que està responent, no de la que està escrivint en aquest cas, no? Doncs aquest quadern, el primer d'aquesta col·lecció que seguirem ben de prop als que vinguin, va sortir a l'octubre i t'estàs recorrent Catalunya presentant-lo. On et podem trobar aquests dies? Doncs mira, demà vaig a la Seu d'Urgell, a les 12 estaré a la Biblioteca Sant Agustí i bueno, allà estaré fent la presentació, que dura uns 45 minuts, però el pròxim cap de setmana, el dia 20 de gener, estaré a Torà i el 27 de gener faig la presentació a Lleida, a la llibreria Caselles, també. Per tant, convidem a tothom a que segueixi a través de xarxes socials que veiem ara fa un moment en pantalla el teu usuari, Fer-se gran, quin regal, ho dic bé, Montse? Que segueixin les presentacions i que també doncs, puguin aconseguir aquest quadern. Gràcies per explicar-nos-ho avui al torn de tarda. I, Sergi, ja ho veus, una proposta de proximitat d'aquí, de Calaf, per treballar la memòria de les persones grans que ens envolten. I una proposta molt significativa. Gràcies, Laia. Nosaltres canviem de tema perquè Vilanova del Camí celebra aquest diumenge una de les festes més importants del seu calendari local. Es tracta de la Fira del Camí Ral. Per anar obrint boca, us deixem amb un recull d'imatges de la darrera edició de la Fira i us expliquem les novetats que hi haurà enguany.
Mai és tard per iniciar-se en un esport ni per plantejar-se reptes. Ara bé, per poder jugar a beisbol, potser sí que fa falta una mica estar en forma. A Vic ja fa 3 dècades que es fomenta aquest esport a través del Vic Bat, un club que gaudeix d'una bona salut. I fins allà ens hi hem desplaçat per poder-los conèixer de primera mà. I tenim l'Eudald Puig. Bona tarda. No sé si tu, Eudald, estàs en forma per jugar a beisbol. Molt bona tarda, Sergi, molt bona tarda a tothom. Forma, esportivament parlant, no ho sé, però ja et dic jo que com a mínim de fred, ara mateix, no. Ja ho veieu, aquí darrere meu, ells sí que estan molt ben preparats de fred, estan entrenant encara hores d'ara i s'ho estan passant pipa, això sí. Ho comentaves, el club béisbol Vic Bat, que ja fa 30 anys que tenen aquesta història al darrere i en podem parlar amb el que és el seu president, en Josep. Molt bona nit. Bona nit. Escolta'm, 30 anys d'història del club béisbol Vic Bat, com neix aquest club? Bueno, un club, doncs, suposo que com tants d'altres clubs, que va néixer doncs, de zero, i en base d'anar lluitant i anar-hi treballant i anar promocionant aquest esport en aquells moments desconegut aquí a la comarca, però hem aconseguit doncs, el nostre objectiu, que és poder tenir equips en competició. Actualment doncs, n'hi ha 2 equips en competició, el sub-16 i el sènior segona divisió, i estem lluitant o treballant, diguem-ho així, per aconseguir inscriure també un equip de sòbol, que és el béisbol femení. Ja hi ha unes quantes noies que estan venint aquí a entrenar i esperem, doncs, amb poc poder tenir aquest equip també en competició i anar fent creixent el club, que és el nostre objectiu. Josep, ho comentaves, és relativament poc conegut, potser a nosaltres ens ve la imatge al cap de les pel·lícules, la gent que juga a béisbol, etc., o el continent americà, que és bastant famós. Com implanteu el béisbol aquí a la comarca d'Osona? Bueno, tot va venir doncs, sense plantejar-nos posar el béisbol aquí en aquesta comarca, sinó doncs, que degut a motius de treball, allà on jo estava fent de monitor, doncs, hi havia un noi sud-americà que més abans semblava com si estigués una mica separat del grup dels altres, jo doncs, intentant poder-lo acostar al grup i intentar dialogar amb ell i totes aquestes coses, doncs es va anar incorporant i explicant doncs, les seves costums, les seves maneres de passar el rato en allà o de jugar, era jugant a béisbol. Quan aquí no ho coneixíem ni sabíem de què es tractava, doncs ell ens ho va explicar, ens va mostrar que tenia un bat, un guà i unes pilotes, ho vam començar a practicar, ens vàrem anar engrescant tota una colla i fins a aconseguir doncs, muntar un equip, un club, començant per els corresponents estatuts, la junta directiva, i a inscriure'ns en competició, i de zero fins aquí on estem, ja portem 30 anys. Perfecte, doncs Josep, moltes gràcies, esperem que com a mínim segueixi 30 anys més i en bon estat de salut. Nosaltres el que anem a fer ara és conèixer un dels jugadors que està entrenant ara aquí, ell és l'Oleguer. Oleguer, què tal, com estàs? Molt bé. Bona nit. Escolta'm, t'ho estàs passant bé o què? Sí, bé, fa fred, però sí, bé. Tu ja fa molts anys que vens aquí a entrenar? Sí, 3 o 4. I què et va motivar venir a provar aquest esport? Vaig anar un dia amb el meu cosí i el meu tiet i vam anar amb uns amics seus i vaig descobrir un esport, no havia jugat mai i vaig descobrir que era molt divertit i que sobretot la comunicació era important i em va agradar molt. I de fet, què és el que més t'agrada d'aquest esport? El joc en equip, com que no és un sol que ha de fer-ho tot, és important tenir una bona comunicació amb l'equip i és el que més em motiva jugar aquí amb ells i perquè és més que un equip, és com una família i és molt còmode jugar aquí. Què els diries a totes les persones que ara mateix ens estiguis veient que vulguin animar-se a jugar a béisbol? Doncs que aquest esport és un esport molt diferent, que és un esport que abans de jutjar-lo val la pena jugar-lo, s'ofreix, però acaba sent un esport que pues, no hi ha contacte, per tant pots familiaritzar-te més bé amb l'altre equip i acabes fent molts companys nous i és un esport molt divertit, sí.
Perfecte, Oleguer, doncs gràcies, et deixem que acabis d'entrenar avui. Nosaltres el que anem a fer ara és parlar amb l'Eloi. L'Eloi és el director tècnic del club. Eloi, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Escolta'm, ens ho comentava l'Oleguer, que és un esport on físicament no t'hi pots tocar, no hi ha violència, és així, eh? Sí, correcte. Al final és un esport on hi ha dos equips molt diferenciats, que hi pot haver un mínim contacte en alguna base, però que realment està fins i tot penalitzat. És a dir, qualsevol contacte pot acabar amb l'expulsió d'un jugador. Per tant, cadascú ha de jugar el seu partit, cadascú ha d'intentar fer-ho bé per part seva i qualsevol mena de contacte no està permès. Per tant, a jugar i a jugar net. Quines condicions o, com a mínim, quines regles basen el béisbol? Bé, al final és un esport que va com per parts, és a dir, primer hi ha un equip que ataca, després hi ha un equip que defensa, això és el que suposa una entrada, i en total són 9 entrades. Per tant, tothom té fins a 9 oportunitats per anotar i el rival té fins a 9 oportunitats per intentar anotar-te. Per tant, no s'hi val només en fer-ho molt bé atacant, sinó que també t'has de defensar i a partir d'aquí entren les estratègies, no? Si ets més bo defensant, intentar que el partit no se t'escapi de les mans, si ets molt bo atacant, doncs intentar fer-ne tantes com puguis per intentar sotmetre l'equip. Bé, al final, com tot, és tàctica, tècnica i entra en tots els aspectes. Genial, perfecte. Doncs moltes gràcies. Nosaltres ja ho veieu, aquest és l'ambient ara mateix. Jo tinc fred, però potser me'l trec de sobre jugant aquí una mica de béisbol. Doncs això t'anava a dir. Treu-te aquest fred corrent i batejant la pilota. Gràcies, Eudald. Nosaltres continuem parlant sobre esport, perquè ja s'han donat a conèixer alguns detalls sobre la volta de l'etapa bergadana de la Volta Ciclista de Catalunya del proper mes de març. Sortirà des de Berga i acabarà a Queralt. Eric Calderé, bona tarda. Sens dubte, aquesta és una molt bona notícia per la comarca. Molt bona tarda, Sergi. Doncs sí, és una molt bona notícia per la comarca. Ens hem de remuntar 60 anys enrere perquè aquesta competició sortís d'aquí de la capital del Berguedà i així ho farà el proper dia 23 de març. Ens acompanyen en Joan i en Lluís. Ells dos són membres del projecte Peu de Port, que de seguida ens explicaran en què consisteix, però evident són uns afeccionats al món del ciclisme. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Expliqueu-nos una miqueta, ja s'han donat a conèixer alguns detalls d'aquesta etapa de la Volta a Catalunya, que sortirà i acabarà doncs, a la comarca del Berguedà. Què en podem dir ja a dia d'avui? Bueno, jo crec que per la comarca és una gran notícia, com tu dius, per la gent aficionada al ciclisme, que bueno, últimament hi ha bastant repunt, sobretot a partir del confinament hi ha hagut també una crescuda de gent practicants, amb també altres projectes a part de Peu de Port, com a Tour de l'Hort, també, que han tingut propostes per aquí. Jo crec que és una bona notícia que la gent feia temps que reclamava i que ho puguem celebrar per una bona jornada de ciclisme. Juan, què en sabem a nivell de detalls? Sortides, arribades, per on passarà? Sabem ja recorregut? Recorregut encara concret no se sap, ni la d'aquí al Berguedà ni cap més. De moment se sap que serà el dissabte, és a dir, que això és molt bona notícia perquè la Volta a Catalunya va de dilluns a diumenge i tenim, jo crec, el millor dia. Diumenge sempre és el reservat a Montjuïc, i nosaltres tenim la dissabte. El recorregut no se sap, tenim el nostre recorregut, suposo que serà bastant muntanyós, però està per confirmar, i jo crec que si no s'integra el Berguedà, doncs quasi bé, intentarà, suposo, trepitjar tants municipis i pobles del Berguedà, evidentment no tots, com sigui possible, i això que sortirà d'aquí a Berga i arribarà a Queralt, arribada inèdita a la Volta. En un lloc emblemàtic i espectacular que la pot fer doncs, molt bonica pel que fa doncs, tota la pujada. Sí, aviam, l'arribada a Queralt sí que havia pujat la Setmana Catalana alguna ocasió, que no existeix, no, és una cursa que existia fins fa uns quants anys, i que ara hi arribarà la Volta a Catalunya. És una pujada que sent dissabte, sent aquí a Berga i coses que s'estan movent, suposo que jo crec que estarà bastant avassada gent, perquè és això, no? No és el Rasos que és una arribada molt llarga, sinó que és un port molt maco també a nivell estètic i que pot estar bastant ple de gent, jo crec. Tot plegat en un moment en què, com ens comentava en Lluís, el ciclisme trepitja un dels seus moments estrella. Què creieu que és degut? Jo crec que una mica això arran del confinament, que molta gent doncs, bueno, es va aprofitar que també no hi havia gaire cosa a fer per dedicar-se al món de l'esport. Jo crec que el Berguedà, doncs, el territori de muntanya, és el que afavoreix més. I tant en el tema de córrer com en el ciclisme, doncs, ha tingut un repunt. I també hi ha algun altre bueno, event que s'està gestionant, que s'havia fet en el passat i que es va perdre, i que també jo crec que és bueno, interessant de poder-lo reprendre i que aprofitant doncs, aquest interès que hi ha en el ciclisme, doncs és interessant.
Una competició que en parlarem i molt, el que queda encara perquè arribi aquí a la comarca del Berguedà. Joan, a peu de port, en parlàvem al començar aquest projecte del qual vosaltres en formeu part. En què consisteix? Aviam, és una cosa molt informal, bàsicament a través de la plataforma de Twitch, que és una cosa que es fa servir ara. Jo no ho coneixia fins que ho vaig fer servir, que ens dediquem a fer tertúlies de ciclisme més o menys setmanalment, en català, evidentment, quatre amics com si fóssim al bar i parlant de ciclisme. Els quatre som del Berguedà, bueno, els quatre i els que formem part del projecte som del Berguedà, i la gràcia, entre cometes, que té és que parlant de ciclisme en català hi ha més o menys pocs projectes. No sé, ho fem ni bé ni malament, anem fent, però som dels pocs que ho fem. On es pot seguir la gent? En quin usuari el Twitch? A Twitch a peu de port, i llavors també tenim canals de Twitter, d'Instagram i iVox i Spotify per la gent que ens vol escoltar sense el vídeo. Bueno, crec que és a peu de port a tots els canals. Ho podem veure i escoltar de manera regular? El que em deia el Joan, normalment intentem fer-ho un cop per setmana quan comença la temporada ciclista. Ara sí que a l'hivern, com que no hi ha competicions i simplement hi ha algun fitxatge, no hi ha gaire a comentar, llavors també fa una mica de peron. Però sí que en principi a partir d'aquest diumenge tornem a reprendre ja els directes i llavors també, bueno, a mesura que arribi la Volta a Catalunya intentarem fer una mica de contingut també, aviam si podem entrevistar algun ciclista, periodista, comentarista, etc. Que al final és el que dona també una mica més de joc als seguidors. Està clar que se'ls gira moltíssima, moltíssima feina en aquests finals de gener, febrer i, evidentment, el mes de març. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, en parlarem. A vosaltres. A vosaltres. Una competició que, evidentment, també s'acompanyarà de moltíssimes altres activitats paral·leles a l'entorn del ciclisme, que també des del Torn de Tarda us anirem explicant. Efectivament, l'anirem seguint des d'aquí el Torn de Tarda. Gràcies, Eric. I nosaltres acabarem el programa d'avui també parlant sobre més esports, perquè des de fa uns dies el Centre d'Esports Manresa té un nou equip de futbol femení. Són les mares que acompanyaven les filles a entrenar i que ara s'han decidit a crear el seu propi equip. Mares i filles entrenen al mateix camp i fins i tot comparteixen consells i estratègies. I a peu de camp, qui tenim és en Quim Roura. Molt bona tarda, Quim. Ja han començat a entrenar? Bé, tenim algun problema de so amb el Quim. Ara intentarem solucionar aquest problema de so per poder conèixer aquestes mares que tenen el seu propi equip a Manresa. Ara em sembla que sí, Quim, que et sentim. Sí, Sergi, bona tarda, el que us dèiem, que sí, que ja han començat a entrenar fa uns 20 minuts. Primer han començat amb un entrenament i ara estan fent uns toques aquí darrere nostre. El que volem fer, si ens acompanyeu, és parlar amb el Sergi, que el tenim cap allà, l'anireu a buscar. El Sergi és l'entrenador d'aquestes veteranes, aquestes mares, que estaven aquí mirant a les seves filles com jugaven a futbol, i el Sergi va ser el promotor d'organitzar aquest grup de futbol de veteranes. Sergi, bona tarda. Hola, bona tarda. A veure si no ens morim en l'intent. Sergi, una idea que va ser teva, que aquest grup estigui fet va ser teva. Sí, bueno, la idea va ser entrenant aquí a les Benjamines i veient les mares a les grades. Bueno, la idea va ser aquesta, perquè no ens calceu botes i fem un equip de mares. I sí, bueno, aquí les veieu que ho han agafat amb moltes ganes. Això va començar la temporada passada, a finals de la temporada passada, i bueno, la cosa està rotllant i s'ho passa molt i molt bé i bueno, es veu, amb moltes ganes. Elles no estan federades, però tenen una lliga i em deies, van a totes, són bones. Sí, ja et dic, se m'han agafat molt en sèrio, encara no estan federades. L'any vinent, si tot va bé, es federaran. I aquest any el que tenen és una lliga lúdica, que fem Bages-Berguedà, som 10 equips, i bueno, competició, i bueno, s'ho prenen molt, molt seriosament. En principi, tenen que ser una lliga per aprendre, però bueno, la competició és la competició i ho fan molt bé. Gràcies, Sergi. Ara el que farem serà anar a parlar amb la Raquel, si les pilotes ens ho permeten. A veure, Raquel, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé, molt bé, gràcies. Aquí entrenant a tope, no? Entrenant a tope. Tu ets la portera d'aquest grup de mares? Soc la portera d'aquest grup de mares i a vegades la capi, també. La capitana, inclús? Sí. Com va? Com us sentiu? Superbé. És un moment de fer exercici, que si no ja està bé, i de trobar-nos les mames, passar una bona estona i fer la pinya que fèiem allà a la grada, la fem aquí al camp. Està molt bé. El Sergi va ser qui us va proposar de fer aquest grup i ho veu encara amb totes les ganes i, a més, sou bones. Sí, vale, que guai, moltes gràcies. Això és el que m'han dit. Sí, vale, perfecte.
Doncs, bueno, una mica a la grada, les mames, ens vam engrescar i Sergi pues, va donar l'impuls per poder fer-ho. Doncs gràcies, Raquel. El que farem ara serà parlar amb les filles, que són les espectadores ara d'aquestes mares. Ens acompanyen l'Alejandra. Alejandra, tu tens la mare aquí jugant a futbol. Bona tarda. Bona tarda. Què, ho estan fent bé o no? Sí, superbé. Són bones? Són bones, com nosaltres. I compartiu estratègies i dinàmiques, eh, amb elles? Sí, moltes. A vegades a casa, quan ens dones ganes de sortir a fora, agafem una pilota i anem a jugar per allà al congost o a un altre lloc. Tu també tens la mare per aquí. Bona tarda. Bona tarda. Són molt competitives? Bueno, ho donen tot en els partits i ho fan molt bé. Van millorant. No sé si de vegades feu un partit elles contra vosaltres. L'altre dia en vam fer un. I què tal, com va anar? Bé, molt bé, ho fan molt bé. Perfecte, doncs gràcies, noies. Deixem que continueu mirant les vostres mares. Ja ho sabeu, aquestes veteranes, que són bones, que aquí hi ha fusta pel que ens expliquen, i per tant, els seguirem la pista de ben a prop. I que els desitgem tots els èxits amb aquestes mares. Eh? Gràcies, Quim. Amb aquesta història arribem al final del torn de tarda d'avui, últim programa de la setmana. Nosaltres tornarem dilluns amb més actualitat sobre la Catalunya central i amb més connexions en directe a peu de territori. Parlarem sobre, per exemple, el 75è aniversari de la Unió Esportiva de Centelles. Això serà dilluns a partir de les 7 de la tarda. Que vagi bé, bon cap de setmana.